En el 57. Me dice, ¿te quieres ir a las calderas? Yo, ¿cuál es las calderas? Intenta hacer fotos de todo, documentar todo, el suelo. Pese que asegure, pese que ya es cuestión de documentar, es un proceso de producción. Per quin motiu feia aquestes xerrades? En el procés de transformació. La transformació de la vida dels habitants. Tota la meva activitat era a fabricots. Ve si tinc que ser fabricots de les mujeres. La idea d'aquest cicle de guitarra és del Museu d'Història de Barcelona, que té una de les seves seus a la Casa del Guarda, al Parc Güell. Para el dia, el sol dansa en la lluna. El MUBA ha montat una fiesta con una visualització de, dos viviendas, però en medio de la plaça. ¡En mi cama! No, no, la casa, és la misma. La casa és... La memòria deforma la història, però sense memòria no podem viure. I sense història tampoc.